quan en Miquel Costa va escriure Visions de la Palestina, va ser fruit d'un viatge que ell havia fet a Terra Santa. Descrivia com era aquella terra, zones més frondoses i zones molt seques i molt tristes, no? La meva obra el que pretén és que facem una miqueta una reflexió a damunt la part humana, entre cometes, que viu en aquella terra. Ho havia reduït tot a piano, contrabaix i bateria, però vaig tenir sort de conèixer Naiti. Miquel has been, in fact, very generous. Miquel ha estat molt generós i comprensiu a l'hora d'entendre que els músics clàssics de l'Índia sempre improvisam, mai seguim partitures, així que m'ha donat llibertat per integrar-me respectant les meves arrels interpretatives. Through the piece. Vaig pensar que una formació a on hi ha un mallorquí que va viure la seva infància a Itàlia, un polonès, un bunyolí ras i un atlot hindú era un bon exemple de que en el món mos podem entendre, si volem.